Quatre gimnastes de l'Egipte estan participant a la ciutat de Bakú, a l'Azerbaijan, en el Campionat d'Europa de Trampolí 2018. Els primers a participar aquest dijous han estat Marina Echavarria i Robert Vilarasau, que formen part de la selecció espanyola júnior. En la primera jornada, tant Marina Echavarria, que podeu veure en les imatges, com Robert Vilarasau han aconseguit el seu passi a la semifinal de dissabte, però el més important és que també han aconseguit la classificació per a l'Olimpiada Jove que se celebrarà a Buenos Aires. Després d'aquests bons resultats, aquest divendres serà el torn dels gimnastes sènior on Marc Torres i Cristina Masfret disputen la final de trampolí individual i de sincronisme, tal com ha informat a Ràdio Manresa i a Canal Taronja l'entrenadora manresana Clara Bozzo, que també està a l'Azerbaijan i ens ha cedit les imatges.